Hola a tothom, anem a veure com podem establir quina serà la pàgina d'inici del nostre navegador. És a dir, què se'ns obrirà cada vegada que obrim el navegador. D'acord? Per fer això anirem aquí als 3 punts, buscarem l'opció de configuració i triarem l'opció a l'inici. D'acord? Ara mateix triarem aquí obre una pàgina amb un conjunt de pàgines determinades i afegirem una pàgina. Aquí hauríem de posar la URL del nostre lloc web. Per exemple, si jo vull que sigui la del CFA Montserrat Roig, entraré a la pàgina web del CFA Montserrat Roig, copiaré l'adreça i vindré aquí i l'enganxaré. Enganxa, afegeix. D'acord? Ja ho tenim. Per tant, ara, quan jo tanqui aquest usuari, quan el torni a obrir, perdó que tenia altres usuaris oberts, quan el torni a obrir, directament em carregarà la pàgina que jo havia triat, però només serà a l'inici. Si jo obro altres pestanyes, em seguirà obrint la pàgina del cercador de Google. D'acord? Doncs ja ho tenim.